Bé, bona tarda. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Els que venen de Capellà és fantàstic, i els que venen de fora ja és una cosa increïble. El 9 de juny aquesta presentació ja estava programada des de fa 2 o 3 mesos i ja deia, ostres, la calor també cap a finals de juny, quan ja arribes a Sant Joan ja té una mica enrere, però bueno, provem a veure què tal, no? Pensava, no farà gaire cosa, però de fet més del compte, no? Tot i amb això, els que estem aquí, m'ha costat per estar en aquesta presentació i també us ho agraïm molt. Les presentacions de llibres s'intenta posar una mica de música perquè sempre s'ha vist que la lletra, acompanyada de mica de música, també acaba resultant millor, no? Si es pot, se'n posi, si no es pot, no. En aquest cas, les que faig jo intento, si l'autor li agrada, doncs posar alguna de música per començar i li aniré per regalar. La primera peça, les dues peces que faré ara, estan triades, no estan posades perquè sí, estan triades. Estan triades per Massa morts com sol crim, la Montse, i tenen una relació que podríem dir atmosfèrica, perquè les cançons tenen una atmosfera que hi van com anell al dit en aquell llibre. Si no després ja m'ho dius, si no ho vaig bé. I segueixo el misteri del llibre, perquè no m'ha volgut dir qui és. Exacte. Llavors, la primera és també un homenatge, aquest any és un homenatge a Bob Dylan, el Timothy Chalamet ha fet The Unknown, l'esconegut, que no entenem poc, que és una pel·li que el tio canta les cançons del Dylan, que té un mèrit tremend. Llavors jo vaig fer La noia del País del Nord perquè té vincles en passatges d'aquest llibre, determinats vincles poètics, no literals, poètics. Si viatges pel vent glaçat, on el vent bata el cel fronterer, en records una noia d'allà, ja fa temps que l'havia estimat. Si és quan hi ha tants vestes de neu, quan el riu gela i l'estiu se'n va, i no sé què, un jersei prou calent, a l'abric dels crits que fa el vent. Mira si els seus cabells són tan llargs, si fan rius juganers sobre els pits. Mira si els seus cabells són tan llargs, se'ls diu com sempre els he recordat. No sé si encara em guarda un record, jo per ell he pregat molt sovint, tant de nit a la meva foscor, com de dia la meva claror. Si viatges pel vent nord glaçat, on el vent bata el cel fronterer, records d'una noia d'allà, ja fa temps l'havia estimat. Bé, donem la benvinguda oficial a la persona que està aquí. Ja l'heu vista, us hi hem parlat amb ella, però ara, en aquest moment, et dic benvinguda aquí a la sala petita de la Lliga. Anem a parlar una mica
massa morts però no són crims, sinó una mica de tot plegat. Però bueno, ho enfocarem amb el llibre, evidentment. Pels que no han vingut en cap presentació de la Montse i els que no han llegit res, dic que aquesta és la tercera novel·la. Abans n'hi ha dues, una que es diu Cuando nadie te ve, que és la primera, d'Edicions Forment, i una segona, que és com una continuació, que és A media voz. Abans d'aquests dos llibres, ella ja escrivia, ja feia coses, ja es presentava a concursos literaris, ja guanyava premis, ja col·laborava en reculls, per exemple, un que aquí a Peas no va acabar d'arribar i tinguéssim l'autorització de fer-lo, que era aquells 50, que van ser 75 poetes de la terra, de la Pedra Seca, el tema del Penarps, és un recull molt maco. Després el de Pere Envers, de la nostra amiga comuna, la Josepa, que és el reculls que es fan cada any de poesia. I després també he participat i he sigut el motor d'alguns actes importants com el Solstar Solidari que es va fer a la Pedrera l'any 2015, em sembla que és. I bé, que ja té un currículum, el tema literari, que després al final va arribar amb aquestes dues novel·les de caire una mica eròtic, o eròtic. Encasillar dins de la literatura eròtica encara tampoc som 100%. Ara entrem en una tercera novel·la que és un salt qualitatiu perquè és un canvi d'estil radical, novel·la negra i en un context que no té res a veure. Llavors jo voldria preguntar com ha sortit aquest? Perquè dels altres en podem parlar, però ja n'hem parlat en moltes presentacions, però ja que parlem d'aquest, almenys d'on va sorgir la idea de Massa morts per un sol crim, que després m'explicaràs una mica aquest títol, algunes coses. Bé, doncs el llibre sorgeix de que arrel d'escriure la segona novel·la, com bé has dit, a media voz, ja vaig començar a jugar una miqueta a posar-hi trames d'intriga. M'hi vaig trobar molt a gust. Després vaig participar en un concurs de novel·la negra i també em vaig dir un premi. Va començar a despertar aquesta coseta de veure si puc jo escriure una trama. I vaig començar a escriure, i ho entro amb molt de secret. Jo normalment comparteixo el que escric amb amics, amb tu, amb altres amics que també són que escriuen i això. Però aquesta vaig dir, no, aquesta l'he de fer jo sola, sense escoltar ningú i a veure què emergeix aquí. I llavors vaig pensar, doncs faré la prova, enviaré el manuscrit a diferents editorials i veuré si realment hi ha un bon feedback i si me la tiren endavant, endavant, i si no és que no la sé. I es va tirar endavant, però a més que més d'una editorial em va respondre. Per tant, vaig pensar, encara més, potser que sí. I de més tenim en compte que Cuando nadie te ve i A media voz són en castellà, aquesta és en català i ens enfrontem al món editorial en català, que encara és més restrictiu i més complicat, no? Sí. Vas tenir una bona... Ha fet de canviar així, vaig a canviar al català, realment tenies ganes de fer una obra en català. Em venia molt de gust i a més els lectors també m'ho van demanar. Em van dir, per què no ens sorprens amb alguna cosa en català? Us he de dir que no va ser fàcil perquè el que és novel·la negra en català hi ha molt poques editorials. Em vaig sorprendre, En castellà et deien tot el que vulguis, me la tradueixes, però aquí, a Catalunya, a Madrid, a tot arreu. I llavors, però jo vaig dir, no, vull traduir, perquè a més que he treballat molt i per mi tenia un respecte al català, perquè estem una miqueta colpejats per no dedicar-nos a fer-ho bé. I a més, d'alguna manera, no sé si he avançat o no. No és el que anava a preguntar, perquè al fi al cap, els que l'han llegit i el vam veure de seguida, dic, hosti, aquí hi ha una qualitat del català, que a part que és correcte, repesques algunes paraules, algunes expressions que
que recorden els nostres avis, no? Les cançons dels nostres avis, no? I tu ho fas també com una picada d'ull a un català que mica en mica queda regalat a pobles i que es va perdent i ho poses aquí, no? Està xulo. Sí, d'alguna manera faig un recull d'algunes dites que jo sentia a casa dels meus avis i ha sigut la meva manera també de portar-los a mi, en aquest llibre. I em fa molta gràcia perquè hi ha gent que es llegeix el llibre i et diuen ostres, gràcies, perquè hi ha expressions que ja estan en desús, no? I han agafat el Google i han buscat i han dit ei, m'agrada saber una miqueta algunes paraules que ja no s'utilitzen, que molts de vosaltres sí que segur que les reconeixeu, però hi ha gent jove que se l'ha llegit i em diuen caram, m'has fet buscar una miqueta. I ho és fàcil, no? Sí. Potser en altres contextos, a altres èpoques anar a buscar el diccionari a costa més, no? Un llibre al Google i aquella paraula queda feta d'escriure al Google i et queda com una paraula teva. Està bé. No sé si tenim la Roser Roma, que l'hem convidat aquí, i a veure si ens volgués llegir el primer text. Roser Roma, l'altre que la veieu, és una poetessa brutal, perquè ella te va fer el primer premi del certamen literari Joan Maragall d'aquest any. Felicitats en aquest sentit. Merci. I vaig pensar, ens ha de llegir la vida. I tant, llegeixo des d'aquí o...? Si no és amb el micròfon. O sense el micròfon sentirà perfectament. Sí. Quan es queda sola, obre les caixes. Li emergeix un somriure quan acarona el llum dels llibres, tot repassant-los un per un. Passa amb delicadesa full per full, fent lliscar els dits pel damunt, com si volgués sentir l'ínfim relleu de la lletra escrita sobre el paper blanc. Captivada per la flaire que li arriba a paper fresc i tinta recient impresa, no els pot deixar d'ensumar. Per fi té la seva novel·la a les mans. La recorre sobre el pit com qui acarona un fill recent parit i fulleja la seva biografia. La falaga treballa la ressenya que fa referència als seus pares, en un paràgraf important per a ella. Oda Salós Mas, escriptora nascuda a Barcelona, el 14 de juny de 1971. Filla del poeta català, Armand Salom, que fou qui li posà el nom d'Oda, rememorant una composició poètica del gènere líric en vers de caràcter elevat. De mare escriptora, Bruna Mas, silenciada pel masclisme de l'època, per la seva obra compromesa i reivindicativa, rebutjada per gairebé totes les editorials a les quals es va adreçar. Tot i que la seva obra era preuada, només se li va oferir publicar sota pseudònim o amb nom masculí. Evidentment, ella mai ho va acceptar. Després d'haver llegit aquest paràgraf, li llisquen les llàgrimes degut a l'emoció, mentre pensa. Quin gran exemple vau ser. El pare fou conegut per la seva poesia d'elegància inconfusible, un mestre de la mètrica i la rima, lliurat a l'Oda amb el seu càntic poètic. La mare, però, va patir de valent. No obstant això, el seu amor i admiració envers ella són inqüestionables. La recorda asseguda davant la màquina d'escriure durant hores, creant allò que el seu pare considerava obres mestres, valentes i escrites excepcionalment. Dissortadament, amb el temps, aquestes obres van quedar emmagatzemades i oblidades a l'interior d'un calaix, ja que la Bruna mai no es va avenir a publicar-les sota les condicions que li proposaven. Per a ella, publicar una obra literària o de qualsevol mena, ocultant-ne l'autoria, no era digne ni estimulant. No en va, era una dona que no es doblegava a les imposicions. Una altra cosa era que es volgués fer així per pròpia voluntat. El seu pare alleujava el pes de les llargues hores que la seva mare passava escrivint, fent-li massatges a les cames i animant-la a continuar fent-ho. Ell era un fervent admirador dels poemaris escrits per poetes novells, molts d'ells publicats sota pseudònim, en els quals, de vegades, intuïa el fervent batec del cor d'una poetessa amagada per les circumstàncies. A l'Oda, molts d'aquests fets la van inspirar a escriure la seva primera novel·la, la qual va titular Silenciar tot preu. Ara, amb el llibre a les mans, deixa anar un sospir alliberador. Aquí tenim molt material.
és el tros, és la introducció cap a aquell que diu, les primeres pàgines del llibre, se situa la protagonista que és Bola, el pare de la mare, que són lletra ferits, influències i tal, pam, ella escriu un llibre que es diu Silenciar ton preu i que d'alguna manera jo crec que inicialment hagués pogut estar, però no va ser, el títol d'aquest llibre. No sé, Maria, explica'm com va sortir aquest... Perquè van dir, home, que quedarà més bé, no sé què, o tu vas dir, no, és que jo vull fer un llibre dins d'un llibre, i per això ja haig de buscar un segon títol. Com va anar això? No, no vaig anar tan enllà. El llibre es anava a titular Silenciar ton preu. Però, clar, jo vaig mirar la portada i pensant en la portada i pensant en el contingut del llibre, que és colpidor, té força, té molta força, trobava que potser el títol era una miqueta fluix. I vaig fer una miqueta de sondeig. I semblava poder aquest altre títol. I per golejada. Perquè és contundent. Sí, és contundent. Llavors jo vaig consultar amb l'editorial en compte d'Aura i també van estar d'acord que potser aquest títol està a casar més amb el contingut de la història. I vet aquí, que és el que vaig escollir. I alhora vas haver de buscar un llibre, part del que hi ha dintre, és el cop de vista que tens en les estanteries, d'una llibreria, vas mirar i mana a la vista. És un disseny de coberta, a vegades és molt important, sobretot si és un autor hiperreconegut, tu fots a la coberta que vulguis i la gent va buscar un nom. Però si és una persona que no és coneguda, una portada que sigui potent, ajuda. I aquesta portada és excel·lent, és molt... Vols fer un comentari d'aquesta portada? És un dissenyador de Barcelona, que l'empresa es diu Avalon. En realitat és un cantant de rock i es dedica també a fer dissenys de portada i dissenys de moltes altres coses. I va ser molt bo perquè li vaig comentar, li vaig dir una frase, només una frase, perquè li vaig dir, vols que t'enviï el llibre, tal tipus, no, diu, tu torna una frase que em resumeixi un llibre, vaig dir, caram, no és poca cosa. Però li vaig dir una frase i em va fer aquest dibuix i vaig dir, no toquis res. O sigui, és exactament... Era la que havia de ser. Perquè prèviament hi havia una altra coberta i també era el mateix que el títol del Silenciar ton preu. Faltava una mica de ganxa, no? Sí, potser era molt bonica, però tenia potser un estil una miqueta més naïf. I clar, aquí estem parlant de novel·la negra. I llavors vaig posar aquesta portada i vaig buscar algú que realment és més lligat amb la història. Aquí, en el text que llegim la Roser, hi ha una de les preguntes que volia fer, que és que aquest llibre, és una novel·la negra, però té unes altres pretensions. La novel·la negra és una excusa per incloure moltes més altres coses. D'entrada ja surt la mare, la Bruna Mas, que és una poeta, una dona que té molt treball fet i que no ho publica perquè en aquella època era realment, no impossible, però molt complicat publicar en nom de dona. I aquí tenim la Caterina Albert, que va publicar com a autor català, que tu l'esmentes. Llavors, tu aquí, dins del llibre hi ha un treball de recerca que està prou bé, i dius, no puc posar totes, però posar unes quantes, i unes quantes dones que estan dintre del marc del silenci, que és les paraules claves, el silenci que tapa tot, que tapa els crims, que tapa les publicacions i que tapa les investigacions. Parla'ns una mica de per què vas... Per què se suposa que està ben clar, un aspecte reivindicatiu que tu vols posar aquí dintre. Però com et va anar? De dir, estic fotut que aquí que parlem del poble, ja et deixo un minut, però com arribes a trenar i a lligar tota aquesta història d'aquesta recerca, incloure-la aquí dintre i posar-la en l'altre llibre, que és el Silenciar ton preu?
Doncs perquè la paraula silenci m'aboca molt a aquesta època, que els nostres avis, els nostres pares potser ho han viscut més de prop, n'he sentit a parlar, ho he estudiat i d'alguna manera em lligava molt bé amb la trama, però no vaig voler passar només per sobre. I vaig pensar que valia la pena trencar el silenci, posar cognoms, i no només nom i cognoms, sinó aprofunditzar una mica en aquestes persones, perquè no només eren persones silenciades, sinó que hi havia una història de cada una d'elles. Evidentment no he pogut fer-ho molt extens, però sí suficient com perquè hi hagi l'interès de saber més. Fas un tastet. I després dintre d'una d'aquestes però també hi ha un crim, també, que es maten, està bé, és una mena de fer un homenatge, fer un homenatge que surti a la llum una sèrie de noms que alguns sonen, com Concepción Arenal, em sona per exemple que em sona de Barcelona, que és un carrer de Barcelona, no sabia que era, i realment queda, jo crec que és una de les pretensions importants, i que tu potser comences per dir, no parlo de la mare, de la Rura i tal, però després et deixes anar i vols continuar. Sí, perquè vull posar un context, no vull només, no volia passar de puntetes, aquesta senyora no la saben publicar, però és que aquesta senyora, darrere del que li passa a aquesta senyora, hi ha una història de moltes altres persones, i no només senyores, vull dir que no us penseu que aquí estic fent un al·legat feminista, no. Vull dir, aquí parlo de molts col·lectius silenciats, jo vaig una miqueta més enllà. Sí, que sortirà de parlar. Hi ha una cosa que a mi em fa il·lusió d'explicar, perquè a mi és un lloc que m'agrada molt, que he anat moltes vegades, moltíssimes vegades, que he fet 50.000 fotos com segurament tu, i és on es desenvolupa la novel·la de Barcelona Rupit, però Barcelona té una situació, un context, i a Rupit en té un altre molt més poderós. Llavors, a veure, pregunta obligatòria. Per què tries Rupit com un escenari que, a més, val a dir que ja les seves novel·les ell diu, però jo m'agrada descriure una mica els espais, on em moc o on es moc, però també m'agrada descriure-los i alhora no me'ls vull inventar. Els faré subjectius, però no me'ls inventaré, o sigui que em documentaré, aniré allà, faré fotos i tal, i amb tot això jo faré el meu, aquest espai molt que crearé, però no serà una altra cosa, serà allò a la meva manera, no? Doncs per què tria el Rupit aquí? Tria el Rupit perquè d'alguna manera la protagonista, l'Oda, és de Barcelona i per una sèrie de conteixements que la posaran en un neguit molt important, li ofereixen anar a un lloc tranquil on reposar tota aquesta angoixa i a mi se'm va acudir quin lloc més maco, un lloc maco, no a mi Catalunya, però un lloc que realment té molta història, i jo quan el vaig visitar sempre ho dic, jo vaig tocar pedres, vaig tocar forja, vaig ser fusta, ho vaig trobar com a molt present, un poble molt present, molt petit, però alhora molt acollidor i molt recollit. I jo de seguida vaig començar a interessar-me la gent d'allà, a parlar amb la gent. Sí, hi havia turistes, però jo passava pel mig i els esquivava, jo m'anava a la gent d'allà, jo buscava l'arrel. I vaig tenir la gran sort que hi havia un hostal que és emblemàtic de tota la vida, i em van convidar, els vaig explicar que volia escriure una història allà i això, em van convidar a l'hotel, jo em vaig trobar per l'hostal i tal, i vaig obrir unes finestres a la tabat que es veia tot el poble, amb una bruma que hi havia aquell dia per damunt de l'església, per les muntanyes i tal,
I vaig haver d'agafar una llibreta o un bolígraf, començar a comptar i ja va començar. Noms de personatges, situacions, i ja està. Ja la vas fer una mica. Ja està, és aquí, és el lloc. Ens llegir el següent. Em sembla que ha sortit una mica això. Sí. L'endemà, de bon matí, agafa una bossa amb les seves pertinences i emprèn el viatge conduint el seu cotxe fins a Rupit. Allà l'espera un petit poble medieval, ple d'encant, on desitja trobar-hi la privacitat i la pau que tant necessita. Després d'haver-s'hi instal·lat, s'endinsa pels carrerons d'escales amples presidits per cases de pedra tradicionals de la zona. Li crida l'atenció el fet que les construccions estan fetes de pedra, forja i fustes antigues. Val a dir que sí, tot i així s'assabenta per un veí que té ganes de xerrar que sorprenentment només hi ha un fuster al poble. Això la fa pensar en la feinada que deu tenir aquest home, perquè la fusta és un dels materials molt present a les llars. Els carrers i les cases daten dels segles XVI i XVII, segons l'explica aquest paisà. A l'hora que ha decidit fer la passejada, es respira tanta serenor i silenci. Només el so de les campanes de l'església sembla tenir-hi cabuda. Si fos per ella, aquest poble hauria de ser reconegut com una de les 7 meravelles del món, i sense entrar a concurs, perquè és clar que ho és. Fins i tot quan plou, aquella baixada d'aigua pels carrers empedrats i la visió que enfosqueix el cel fa que es barregi alhora una sensació de por i d'admiració en poder contemplar la força de la natura viva. Quan cau la tarda, tot just després de dinar, decideix tornar a fer un tomb del poble. Per estrany que sembli, no hi ha ningú. Els carrers són buits de turistes i residents, deuen fer la migdiada. En el transcurs del passeig, s'ensumen les delicioses olors que provenen de les cuines de les cases. Encara estan impregnades de les saboroses emanacions dels diferents àpats que es deuen haver estat cuinant durant hores, fent-ho segurament a foc lent. L'inconfusible aroma a cafè amb conyac o ratafia tanmateix sembla escolar-se entremig de les pedres que constitueixen les parets de les masies i els mars d'algunes entrades. Se sent captivada per l'olor de llenya que crema dins les llars de foc. Tot li resulta bucòlic i evocador. Para atenció en què unes portes més enllà hi ha algú assegut d'esquena a ella, amb un llibre a les mans. Se li apropa amb parsimònia i es sorprèn en reconèixer la seva novel·la. Inesperadament, com si l'hagués vist arribar, tot i no estar mirant més enllà del llibre, l'home es gira i se la mira de manera escodrinyadora. Ella es fixa en el color dels ulls que li passegen de dalt a baix. Són d'un color poc freqüent, li semblen ser d'un to vermell i violeta. Davant la seva expressió de fascinació, l'home, tot endevinant a què és degut al gest d'estranyesa de la noia, li parla amb certa treballeria. El color dels meus ulls, oi? Els anomena ulls de sang. Són conseqüència d'una manca de melanina, gairebé per complet. Llavors es reflecteix el vermell dels vasos sanguinis a l'ull. Però estigues tranquil·la, no em fan mal, ni soc un vampir ni res semblant, fins que es demostra el contrari és clar. Per si de cas, és en compte. És un altre Rupit, però és el Rupit. És el Rupit que jo vaig trepitjar, és el Rupit que jo vaig sentir. Ja ho has dit tu, jo vaig apartar els turistes, que hi ha un Rupit impressionista, de la impressió que tu reps als carrers, sobretot això que veies obrir la finestra i veies veure boira per allà i un dia gris, ostres, això que va ser un catalitzador, total, aquí comença, no? Si és un dia supersoleat, m'hauria sortit una altra cosa. Perquè em vas inspirar allà, no? Una mica, al punt, encara que tinguessis... La història la tenia treballant al meu cap, però que allà va començar a brollar d'una manera recent. I allà comencen a passar moltíssimes coses. El llibre s'ha de llegir, per tant es pot deixar anar alguna pinzellada. Hi ha una figura cabdal, de l'Oda, que és la protagonista, hi ha una figura cabdal que és la Júlia. La Júlia és un personatge que està super ben treballat, vull dir, és que quasi li poses... pots dibuixar quasi, no? Com em va sortir també
aquest personatge era necessari, també va anar sortint i tal, perquè és que és impressionant tot el que passa allà i al final tot gira al voltant de la Júlia i de la famosa llibreta. És una mica això. Bueno, és que clar, jo volia... Tenia molt poc... Mira, fixa't, no és un llibre que diguis com pesa, em passaré moltes hores, no, però hi ha un entramat tan gran que se'n podien escriure 3 més sobre aquesta història, però bueno, és com el que tu deies, un llibre dins un llibre que acompanya la història i creo aquest personatge perquè volia un personatge... O sigui, sempre tenim, llegim un llibre, tenim un protagonista o una protagonista que destaca, normalment, i seguint la història d'aquesta persona. I aquí jo volia que no només l'Oda s'atrudés el pes de la trama, sinó que hi hagués un personatge molt fort, present i no present, que l'acompanyés de la mà. Perquè l'Oda, els que l'heu llegit o ho llegireu, ja veureu que porta un passat molt colpidor i que d'alguna manera no la volia deixar sola. I per això la Júlia apareix en aquesta història. I apareix amb una força tremenda, i a més és una mica ara ha sortit això del poble de Tor, que fan aquesta sèrie i tal, els pobles també passen coses, ens passen coses i quan hi ha poca gent hi ha tot un entramat d'enveges, d'ambició, de desig, un món emocional que circula per allà als carrers entre aquests personatges i es crea tota una teranyina tremenda. I la Júlia, clar, és el pal de paller de tot això. I clar, això només pot passar en un poble petit. I la veritat és que està molt buscat. Jo també, clar, a vegades penso, el tema del títol, massa morts per un sol crim. Jo crec que, en el fons, com a novel·la negra, de dir, jo vaig a muntar una història amb 30.000 pistes perquè el lector comenci a rumiar això, comenci a rumiar l'altre i vagi cap aquí, cap allà, i al final sigui el que descobreixi qui és. Jo crec que aquí en el fons tu no busques això, tu busques una altra cosa. Tu busques que t'acompanyi en tot aquest viatge, en el fons, i fer sortir totes aquestes altres coses. El mort, que diu massa mort per un sol crim, aquest sol crim que hi és, és gairebé una excusa per tot el que hi ha. Més que una excusa és una revelació molt inesperada, que és que les persones que se l'han llegit davant meu, jo la reacció, si la pogués enregistrar i guardar-me de per vida, jo ja em dono més que satisfeta, perquè la reacció és impactant. Fins i tot per mi, que soc l'autora, quan veig la reacció dels lectors quan arriben a aquest punt, penso... No, perquè és un crim en si, és un crim que parla de la... que està molt ben buscat, perquè parla d'una situació en la que tu et pots posar en el cos de l'assassí i entendre la condició humana. Quasi no podia triar, quasi no podia triar. És un crim, entre cometes, necessari per poder tirar endavant, tot i que evidentment es podia no haver estat. Però és allò de dir, ja és que m'han fotut en una situació que ja... i ara què foto? En aquest sentit, està ben buscat, és un moment lògic de la novel·la. Però jo el que volia dir és que en el fons, si no hi hagués hagut crim, tot el que expliques aquí l'haguessis explicat
igualment i la novel·la s'hagués aguantat igual, entens? També penso que també hi ha massa morts. Hi ha massa morts. Per mi, per mi no, però per la Oda, que és la que miro aquesta història, hi ha massa morts. Clar. No explica masses coses i també si no ho hem fet tant després, però que vull dir que tot plegat, en el fons, s'aguanta sol. Jo crec que el bonic d'aquest llibre és que s'aguanta sol, que sí que hi ha el crim i que hi ha unes situacions tremendes, passionals, uns odis i unes coses i tal, però que tu vols transmetre estar allà, que és el xulo, és el guapo. I després tot l'entremat de... Et convida a saber qui és qui, a entendre el perquè de cadascú... I les malfiances, no? Tu ajudes en molts moments, hòstia, d'aquests... Vull dir, me'n puc enfiar d'aquest? De cop i volta sembla que sí, després... Hòstia, aquest igual em vol matar, no? Vull dir, vas fent aquestes polaritats i també el lector també segueix, hòstia, sí, perquè ara estàs explicant això, no sé què, que li crees tota aquesta tensió que et va portant cap al final molt de pressa. Jo crec que es llegeix molt de pressa. No sé si la tercera. Un Aston Martin DB2 17, clàssic vintage de color negre, roman amb el motor engegat a la porta. Qui s'espera al volant somriu, mentre en Jofre obre la porta i puja al seient del copilot. S'allunyen de tot l'aldarull pel costat del passeig marítim de Barcelona, gaudint de la posta de sol, tenint la sort de ser un dia d'aquells en els quals els gruixuts núvols blancs, com un nimbus, ocupen gran part del cel. Les meravelloses i poc freqüents tonalitats vermelles que tenyeixen la platja i el mar són senzillament indescriptibles. Ho gaudeixen tot observant la lluentor i tonalitats canviants de les escates del peix daurat de Frangueri, un dels monuments més característics del passeig marítim. Encara asseguda entre el públic, l'Estrella, la filla dels amos de l'Hostal Estrella, que va venir a haver ajudar a l'Oda a sortir indemne de l'establiment, se n'adona que li han deixat un altre sobre lacrat dins la bossa de mà. Com a noia intrèpida que és, l'obre amb excitació, sense pensar-s'ho dues vegades, i troba escrites les indicacions per poder obtenir una còpia del manuscrit del qual n'ha parlat en Jofre, i una petició que sigui ella qui escrigui el pròleg. És evident que qui li fa arribar aquesta petició és coneixedor que la noia té dots per l'escriptura. El sobre també conté una tatxa de l'editorial on l'haurà d'adreçar, juntament amb un document de confidencialitat que li caldrà signar. Tanmateix, troba una bosseta petita de vellut de color bordeus, que conté una joia que reconeix tan bon punt la té entre les mans. L'anell de les ulles que duia posat l'Oda, una peça única de joieria impossible de confondre. Reconeix la pedra preciosa que porta encastada i que no tothom coneix, que es tracta d'un quars místic. En un primer moment, la noia sent una esgarrifança que la sacseja amb contundència, però immediatament somriu amb complicitat i un assossec indefinible en escoltar la música que prové del gramòfon antic que presideix la sala. Dream a Little Dream of Me, de Louis Armstrong i Ella Fitzgerald. És un fragment que està a gairebé al final i que està posat a l'accessor perquè hi ha tota una base lírica al llarg de tot el llibre que li dones aquí un final que és dibuix, ara comença a explicar, i explicar tot el que havia d'explicar. Amb el que hem escoltat, jo el que veig és que és un... Això ja passarà quan a la TV i a Mediagoz, que hi ha més d'una persona. Que són textos que fàcilment tu els visualitzes i quasi els estàs veient com si amb imatges, com si ja estiguessis rodant una cosa, una pel·lícula. No sé si t'han fet alguna proposta, però jo aquesta, clar, les altres dues era més complicat perquè hi havia molts exteriors i jo amb molts diners no. Aquest jo crec que es podria perfectament filmar i fer una pel·lícula. No t'han dit res? Sí.
Mira, de les dues primeres, ja fa uns anys que vaig tenir quatre productores interessades a fer la pel·lícula. I d'aquestes quatre en queda una que encara està una miqueta sopesant. Però quan van descobrir aquest llibre estan entre dos aigües. I sé que volen tirar endavant la primera, el que passa que la primera són dues novel·les que, com bé dius, són exteriors més complicats i tal, i requereix una injecció econòmica que avui en dia és una miqueta difícil d'aconseguir. I que les productores apostin per un desenvolupament així és complicat. I sí que és veritat que hi ha un guionista que s'ha posat en contacte amb la directora que estava interessada per fer la pel·lícula de tots els llibres i volen parlar també de fer un curt d'aquest llibre i presentar-lo en un laboratori de cinema i no sé si es tirarà endavant o no, perquè ja t'ho dic que jo rebo tot l'interès i supercontenta i supercontenta feliç i si no, que bonic que s'hagin apropat als meus llibres i veure aquest caire cinèfil. Cinèfil no potser ser. Però no és que molta gent això. I aquesta jo assumiria perfectament que hauria de ser blanc i negre. Això estic totalment convençut que hauria de ser blanc i negre. Perquè el blanc i negre tindria un to educador tremendo i perquè la Júlia no podem explicar passes coses de la Júlia, no? Però la Júlia és en blanc i negre, vull dir, és un personatge en blanc i negre. La Jària no té sang i la sang ha de ser molt vermella. Però les pot esquitxar, hi ha efectes. També hi ha gent que s'ha llegit el llibre i van, és el que tu dius, no van molt més enllà d'una trama que faig passar una miqueta per la història, que faig passar també per aquesta trama de novel·la negra, però també hi ha persones, per exemple, fa poc que escriure una noia que em va dir m'has fet descobrir i entendre el sentit de la paraula reticents. I penso que arribes a les persones de diferents maneres, gent jove que se l'ha llegit, que m'han dit m'has fet entrar ganes de saber una miqueta més de tot això que parles, perquè ho desconeixem. Vull dir que estic contenta del feedback que ara ve, perquè tot i que sí que és veritat que a vegades em diuen que soc massa descriptiva, però perquè ho entengueu és aquesta mirada meva que jo puc explicar històries però és que jo les estic visquent com si fos una pel·lícula i acaba traspuant, acaba passant. És que, per exemple, a part, diguem, de les pilotes, les figures femenines, referides, que és un test que està molt bé. Jo, personalment, vaig agafar i vaig mirar el del Miguel Agustini i vaig mirar i hi ha coses a Google, pots llegir, i dic, hòstia, i no havia sentit anomenar mai, no? També hi ha un altre aspecte que és l'aspecte, clar, que avui en dia, nanos de 20 anys, tu parles d'un amor entre dues dones, ho trobo normal, però en aquest context on es desenvolupa l'acció, que estem parlant de 50 anys enrere, o més o menys, però por ahí, no? Doncs, i en un poble petit hi ha tota una descripció, tots uns detalls que tu expliques i tal, que també ajuden a entendre la gran repressió que hi va haver en aquell moment, que fins i tot es venien de vestir d'homes, no? I ho expliques molt bé, amb molt de respecte, amb molt de gust, i molta tendresa, no? I de manera que han d'anar sortint del pas, totes les mirades, no? Hi ha una frase que diu, si vols fer algun comentari d'això, perquè dius que del colofó final, diu, serem còmplices i confidents fins a les últimes
conseqüències. Això ho poses al final, patapam, no? Digues alguna cosa d'això, no? Doncs això és el que jo els dic als lectors. Serem còmplices i confidents fins a les últimes conseqüències. Per què? Perquè tinc la garantíssima sort que moltes persones que llegeixen els meus llibres es posen en contacte amb mi, neix amistats molt boniques i a més tenen ganes de debatre amb mi les trames. I llavors per mi és una complicitat que es va fent i estic molt contenta perquè hi ha gent que potser no em coneix però ja em busca com a autora. I em vaig trobar, per exemple, aquest any per Sant Jordi, jo estava signant el llibre i la gent venia a buscar el llibre, coneixia el llibre, coneixia el nom de l'autora però no coneixia a mi. I quan em deia per el llibre, tu ets l'autora? I jo sí, caram, i es quedaven. És que jo ja el conec de les altres dues novel·les, no? I llavors em deien que se'm reconeix per la manera d'escriure, i clar, per algú com jo, ja només que per satisfer. I llavors tinc aquesta, ha sigut una complicitat que vull transmetre al lector. És que jo no l'havia, no sabia ben bé el significat. Per això te l'he preguntat, perquè és que al final del llibre queda, és com aquestes pel·lícules, aquestes sèries que fan ara, que tot finals oberts, imagínatelo, o segunda parte, ya veremos, no és un final tancat, no? Tu vas deixar aquest final obert pensant, deixar una porta oberta a una segona part, o simplement vas dir, no, és que ho vull deixar obert perquè la gent construeixi el seu propi final i s'acaba, i si hi ha segona part ja en parlarem. Perquè penso que la vida no ha de ser tancada en si mateixa. Per tant, no m'agrada fer finals contundents i vinga, ja, això és el que és, mastega tu i passa tu. No. M'agrada que cadascú es construeixi la seva imaginació i m'agradaria que passés, que no, o directament autora, vull saber com és, no? Que pot ser, és el que va passar. I aquí també passa. També passa perquè dius, home, ganes de veure al final a veure que punt va aquest. I ja no expliquem res. No m'he d'explicar, però vertebres de tocar la setmana passada que va ser molt bona, que a més m'he de guardar aquesta gravació perquè va ser per àudio i me la guardaré perquè és tan bona. És que clar, rebo feedbacks molt interessants, vull dir que realment un dia puc escriure un llibre dels feedbacks que rebo, però va ser tan poca la unitat de cada dia. Clar, fan preguntes contundents, no? I dic, no, contestar, és alimentació, potser sí. Això val diners, la resposta, val diners. Posem el vídeo, a veure si trobo. És que estava pendent, dic, marxarem i no l'hem posat al vídeo, que és molt curtet. I comentar-vos que aquest personatge que estava llegint, Roser, perdona, que estava llegint la Roser, que comentava els ulls vermells, realment és una malaltia que existeix. Vull dir, no és una malaltia. No, i ho expliques allà. Allà on hi ha petit, això, els ulls de sang, és la melanina... Aquests dos són documentaris des d'escriure? Bueno, doncs aquí, com ja us he comentat abans, volia apropar una miqueta als meus avis. La primera novel·la va ser un reconeixement en el meu nebot, vaig apropar el meu nebot, la segona a la meva mare, i en aquesta he volgut apropar els meus avis perquè m'acompanyin també, igual que jo acompanyo una boda en aquesta història, doncs ells m'acompanyen també en la meva primera novel·la catalana. Això és el Peter, és allà a la beca. I ara està aquí a començar a inspirar-se. I aquí és la finestra que va sortir, l'anell de la Júlia, la Júlia de la Helena, les meves, no?
personatge, la sang, que ha de ser, el pont... Tot això ho trobareu dins del llibre, no? Són imatges que... Que és la famosa llibreta de la Júlia. D'alguna manera fem un petit salt dins d'aquesta història del present al passat i viceversa, però d'una manera que sembla que estigui tot en el mateix context present. Fas un salt allà mortal, perquè a part d'aquell salt descobreixes el que produït. És un salt natural molt ben acompanyat. I arriscat. Perquè no te n'adones que de cop i volta en 2 paràgrafs estàs en una altra època i et trobes unes persones que estan mortes i ja estan amb tu, entens? No expliquem més perquè això no feia. Aquest és l'Aston Martin que estàs amb tu, que surt al final i és la de tot el Vallós, no? Jo he fet una pista de l'acte, però jo m'agradaria que si tens algun nou projecte, alguna cosa que vulguis explicar, el públic si vol fer preguntes, doncs ara seria el moment de fer preguntes. Hi ha algú aquí que s'hagi llegit el llibre? Que hi ha 2 mans aixecades. I què els diríeu als altres, per exemple, si us ha agradat, clar, perquè també pot ser que no. Només tinc una cosa a dir. Jo ho vull més. Jo ho vull més. Tu què? Jo ho vull més. Vols fes? Jo ho vull més. Jo vull la segona part. No es pot quedar així. Si tu t'agradaria una segona part, demà segona part. Sí, tinc la meva teoria. És dir, si no, si. Però escolta, si encara quan l'escriu no lliga amb la teva teoria, què passa? Doncs em deixarà... Ostres, és millor que jo, Millor que jo. Sí, jo també vull... Penso que està oberta una... No es pot quedar així. Però tot i amb això està tancat. Perdó, jo discrepo. O sigui, pot acabar així, però pot continuar. Sí, totalment. Acaba, però hi pot haver una segona part. O no, això ho decideixes tu. Bueno, si li demanem una segona part ens la farà. Si insistim. Fer un club de demandants. De fet, en alguna presentació m'he trobat que hi havia persones que havien llegit el llibre i em deien hem de fer un autobús i hem de fer la ruta I la ruta de la Xia. Bueno, no, però això m'ha passat els 2 primers llibres, però m'està passant amb aquest. A Vilafranca ja deien que volíem fer un autobús per anar A veure, tal com descriu Rupit, jo que conec Rupit, dic, ostres, sí, la botiga aquella... La conec. Sí. Dic, ostres, ara que fa temps que no hi vaig, potser és un bon moment per tornar-hi. Doncs escolta, perquè les magdalenes boníssimes. Ara no em deixeu una llibreta i un paper perquè l'igual torno a liar. No, realment tenen unes magdalenes fantàstiques. I penso que suposo que després de l'estiu tens plantejat fer una presentació Rupit, perquè Rupit hi ha gent que sap com està l'estrella, saben, però alguna botiga, gent que vas parlar tu per anar recollint informació i tal, que van veure que tu estaves fent una novel·la en general, que no ho sap aquesta novel·la. Jo crec que seria una presentació estel·lar, a l'estrella. Sí, estem amb... Hi ha temes de logística pel mig i s'han de resoldre els temes de logística. Jo ara mateix estic promocionant aquesta novel·la, però jo ja estic treballant en la quarta novel·la i al setembre seguirem amb les presentacions de la Setmana de l'Osordi a Tarragona i després
fer a Petit i a molts llocs més perquè el llibre pugui arribar, perquè està agradant i Home, jo penso que Rupit és obligatori. sí, és considerat turístic. Com té d'altre, que es posin les piles, que els costa una mica a vegades, i cap a Rupit, clar que sí. Jo crec que els agradarà molt, la gent d'allà, hòstia, això és publicitar bé, és algú que queda un poc poble també, no? Sí, Mira, hem fet una novel·la i tot està, el 80% està aquí, el 20% a Barcelona. Però a Barcelona ja s'ha escrit tantes coses, a Barcelona ja no té, ja està, no? Però, no? estem en això, intentant. Molt bé, doncs, més preguntes? Espero que us hagi picat una miqueta la intriga, no? De saber una miqueta més i que el gaudiu molt, que estic molt agraïda que ens hagueu acompanyat avui. Aquesta peça entendràs perfectament, dintre del conveni de signes que tenim tu i jo, entendràs perfectament on va lligada, ¿vale? Es diu Llavis de sal, de l'Osgran Amèric, i bueno, quan en una cançó surt la paraula lluna, doncs, parlem de somnis, parlem d'aspectes onírics, parlem més de l'emoció que no pas de la raó, i en aquest llibre hi ha tota part d'això. Una lluna va fent el canvi sideral, però no li va bé passejar minerals. No mira de ningú i s'ha descarregat de la pedra i el plom del seu viatge habitual. Ell ha sentit parlar d'una flor animal que fa gotes de mel entre llavis de sal. Ell ha sentit parlar d'una flor animal que fa gotes de mel entre llavis de sal. Entre llavis de sal. Una lluna vermella s'ha aturat a tastar el sabor agradós d'una flor que té sal. Té la llengua en mel i les cames a dalt, ni es queda del tot, clarament se'n va. Ell ha sentit parlar d'una flor animal que fa gotes de mel entre llavis de sal. Ell ha sentit parlar d'una flor animal que fa gotes de mel entre llavis de sal. Entre llavis de sal. Una lluna vermella s'ha aturat a tastar el sabor agradós d'una flor que té sal. I la lluna sóc jo, si la mel la fas tu, si el sabor agradós
quan estàs jo, sóc jo quan estàs tu.